moció perquè ha generat una resposta de l'EPSA i ha generat també una visita que nosaltres agraïm i saludem per part dels responsables municipals, encara que són respostes no definitives, perquè pensem que haurem de continuar insistint en l'ampliació de la depuradora, en la demanda del tractament terciari, ja que, com dic, sembla que ens obren la porta a instal·lar aquest tractament terciari si l'Ajuntament demana la concessió de les aigües per a la seva reutilització. Per suposat, hauríem de dir-los que sí que és prioritari la construcció d'aquest nou emissari submarí que diu millore la capacitat i garantisca el seu funcionament, i entenem a més que són imprescindibles posar-nos a estudiar noves millores de desodorització, perquè si estan acabades les que hi havien programades no han acabat en el problema. I per suposat, aquestes obres que acaben amb els vessaments directes al riu. I per tot això, tornant a agrair la visita que realitzaren els representants municipals, que ara han necessitat una via de contacte directa, els demanem que continuen insistint fins a resoldre totes aquestes qüestions definitivament. I sí que ens agradaria que ens explicaren, sabem què és el que ha dit l'EPSA, però ens agradaria que ens explicaren què és el que van contestar ells a l'entitat de sanejament davant d'aquestes afirmacions que sembla que els van realitzar en la reunió que mantingueren el 7 de juliol.